Poll, nom masculí. Un poll és un insecte molt petit que viu als cabells de les persones, sobretot dels infants. És de color marró i té antenes i 6 potes. Els polls s'alimenten de sang del cap i això provoca petites ferides. Si et rasques el cap, podria ser que hi tinguessis polls. Els polls femelles ponen molts ous, que s'anomenen llémenes, que acabaran sent polls. Les llémenes són molt difícils de treure, perquè estan molt enganxades als cabells i els polls costen d'atrapar, perquè es mouen molt ràpidament. Es poden treure els cabells amb una pinta espessa, sabons i productes líquids, especials que els maten. Pomada, nom femení. És una altra manera de dir crema, tot i que la usem molt menys. Por, nom femení. La por és una emoció forta i desagradable que sentim quan estem davant d'algun perill. Les pors poden ser reals. Per exemple, pots tenir por a la foscor, a alguns animals com els cocodrils o les aranyes, als terratrèmols o a les injeccions. O imaginàries, per exemple, pots tenir por als monstres, als fantasmes, a les bruixes, als vampirs o a les pel·lícules de por. També pots tenir por quan et trobes davant d'un problema. Tens un malson o tens por de no fer alguna cosa bé. Quan tens por, a vegades et tremola el cos, el cor et va ràpid i estàs espantat. Psicòleg, psicòloga. Nom masculí i femení. Un psicòleg és una persona que ha estudiat psicologia i que ajuda els nens i també les persones grans a millorar i solucionar els problemes que tenen i a superar-los a través d'un tractament que moltes vegades consisteix a parlar del problema que se'ls preocupa. El que es parla a la consulta no surt d'allà, perquè els psicòlegs no poden dir res a ningú del que se'ls explica. Aquesta paraula ve del grec antic psico, que significa ànima, i lec, que significa especialista en. Pus, nom masculí. El pus és un líquid espès de color blanc o groc que sol sortir quan tens una infecció, quan se t'infecta una ferida, quan et surt un gra, etc. El pus pot aparèixer a diferents parts del cos. Per exemple, quan tens les angines inflamades, et surten puntets de pus a la gola. Quimioteràpia, nom femení. La quimioteràpia és un tractament a base de productes químics que serveix per a curar malalties com el càncer. Pot ser en forma líquida o sòlida, per exemple, una pastilla. És un tractament força agressiu que et pot tenir conseqüències, és a dir, efectes secundaris, com ara que et caigui el cabell, que vomitis, que se t'adormin parts del cos o que tinguis gust de ferro a la boca. Radiografia, nom femení. Una radiografia és una foto especial que et fan els radiòlegs en una sala amb un aparell que usa una forma d'energia que permet veure a través del cos. Per exemple, si tens un os trencat o si t'has fet mal en un esguins. Quan te la fan, has d'estar-te molt quiet. Quan han acabat de fer-te-la, poden saber que tot està bé o si cal enguixar, embenar o fer alguna operació. Radiòleg, radiòloga. Nom masculí i femení. Un radiòleg és un metge especialitzat a fer radiografies per saber si tenim un os trencat o un òrgan malament, o curar fent servir tractaments com la radioteràpia. Aquesta paraula ve del llatí radius, que vol dir raig, i lag, que vol dir especialista en. Radioteràpia, nom femení. La radioteràpia és un tractament amb radiació d'energia que se sol usar per a matar i eliminar directament les cèl·lules malaltes de càncer. És un tractament menys agressiu que la quimioteràpia. Quan et fan radioteràpia et pots sentir una mica cansat. Recepta, nom femení. Una recepta és un document que escriu el metge, en què hi diu els medicaments que t'has de prendre. A les receptes també s'indica les dosis, quantitat, la freqüència, cada quan, i la durada, durant quants dies, del tractament. Per comprar el medicament receptat, cal anar a una farmàcia amb la recepta. Refredat, nom masculí. El refredat és una malaltia contagiosa sovint produïda per un virus.
Un refredat es pot agafar durant tot l'any, però és molt més freqüent estar refredat quan fa fred o quan hi ha molta humitat. Els refredats afecten el nas, el coll i el pit, que s'inflama, i fa que tinguis molts de mocs, que estosseguis i també que esternudis. Els refredats solen durar una setmana, també es pot dir constipat. Restrenyiment. Nom masculí. El restrenyiment és la dificultat que té una persona per fer caca. Quan tens restrenyiment, tens mal de panxa perquè vols fer caca i no pots. Els metges recomanen que mengis molta verdura i fruita i beguis molta aigua per no tenir restrenyiment. Saliva. Nom femení. La saliva és un líquid transparent que tenim a la boca perquè aquesta estigui sempre humida i la llengua no estigui seca. I també per ajudar a empassar-te els aliments. La saliva la podem escopir, però normalment te l'empasses. Salut. Nom femení. La salut és quan el cos funciona bé, no tens cap malaltia i estàs sa. Si menges aliments saludables, com fruita i verdura, fas una dieta equilibrada, fas esport i dorms bé. És més fàcil tenir una bona salut. Sang. Nom femení. La sang és un líquid vermell calent que circula per les venes i les artèries del cos. La sang és molt important per viure perquè porta oxigen al cos. Quan caus o et fas un tall, et surt sang de la ferida. Encara que depèn del pes de cada persona, els adults solen tenir al voltant d'uns 5 litres de sang i els nens i les nenes uns 2 litres. Quan ets adult i tens més de 18 anys, pots donar sang per curar persones que estiguin malaltes. Síndrome de Down. Nom femení. La síndrome de Down fa referència a les persones que tenen una diferència en els gens quan neixen. Tenen 3 cromosomes 21. Un cromosoma és una part de la cèl·lula, quan la majoria de persones només en tenen 2. Aquesta diferència, de més, fa que els nens tinguin una cara ampla, uns ulls petits i allargats, el cabell fi i el crani petit. També els costa més aprendre i ho fan d'una manera diferent o més lentament. Per això, encara que poden anar a l'escola on anem la majoria, sovint van a unes escoles on els mestres saben com ensenyar-los més adequadament i al seu ritme. La síndrome de Down no és cap malaltia. Es diu síndrome de Down perquè la primera persona que el va descriure era un científic britànic, que es deia John Langdon Down l'any 1899 i la va anomenar amb el seu cognom. Sobrepès. Nom masculí. El sobrepès és el pes que té una persona per sobre del pes que es considera normal per a la salut. A les persones que tenen sobrepès els costa més moure i poden tenir més problemes de salut. Pots tenir sobrepès per molts motius, entre els quals destaca dur una dieta poc saludable. Quan el pes és molt superior del que es considera un sobrepès, tenim una malaltia greu que es coneix amb el nom d'obesitat. Quan el pes és molt superior del que es considera un sobrepès, tenim una malaltia greu que es coneix com a l'obesitat. Assolellada. Nom femení. És una manera popular per dir que el cop de calor és causat per prendre molt de sol. Suor. Nom femení. La suor és un líquid transparent i salat semblant a l'aigua que surt a través de la pell i que ajuda que el cos estigui fresc. La suor surt quan fa molta calor, quan fas esport, corres, saltes o fas alguna activitat o també quan tens febre. Quan sues molt, has de beure aigua per no deshidratar-te. Supositori. Nom masculí. Un supositori és un medicament que té la forma d'un coet petit i que es posa per l'anus i es desfà dins del cos. Es fa servir per a curar algunes malalties o malestars. Per exemple, quan no pots fer caca, et poden posar un supositori perquè en puguis fer. TDAH, nom masculí. Sigla que vol dir paraules formades amb les inicials trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Terapèutica, nom femení. Teràpia, nom femení. Terapèutica i teràpia són altres maneres de dir tractament. Termòmetre, nom masculí.
Un termòmetre és un aparell per mesurar la temperatura del cos. Serveix per saber si una persona té febre o no. Si estàs a 38 graus o més, vol dir que tens febre i que estàs malalt. Si estàs a 36 graus, no en tens. Si estàs entre 37 i 38, tens dècimes de febre, que s'anomenen febrícula. El termòmetre se sol posar a l'aixella, entre altres parts del cos. Normalment són digitals i tenen una pantalla on pots veure la febre que tens.